Bon dia a tothom i benvinguts a OPOSCat. Arran de les vostres consultes hem detectat una certa confusió pel que fa al temari que s'ha de preparar per fer les diferents oposicions. Aquest vídeo vol ser una resposta a aquests dubtes i pretén aclarir aquestes qüestions que se us han plantejat. Com tots ja sabeu, al juliol del 2022 es va aprovar un nou temari. Aquest nou temari ha vingut per quedar-se, és a dir, és el que s'aplicarà a partir d'ara a qualsevol convocatòria de torn lliure que es pugui publicar. Ara bé, d'aquest nou temari, en el procés d'estabilització s'exclouran temes. Anem a concretar. En el cas del cos superior, actualment i des del juliol d'aquest any 2022, tenim una part comuna formada per 35 temes i diverses parts específiques que estan formades per 30 temes cadascuna d'aquestes parts específiques. Aquest és el temari actual. D'aquest temari, en el procés d'estabilització que preveiem la convocatòria al mes de novembre i que en principi la previsió d'examen seria cap al juny, abans de l'estiu del 2023, en aquest procés d'estabilització només ens examinarem de la part específica, per tant, dels 30 temes de la part específica que nosaltres escollim. Pel que fa al cos de gestió, el cos de gestió actualment té un temari format per una part comuna que té 24 temes i part específica de 26 temes. En el procés d'estabilització només ens examinarem també de la part específica. Pel que fa al cos d'administratius de la Generalitat, el cos d'administratius de la Generalitat actualment està format per 25 temes. D'aquests 25 temes, en el procés d'estabilització, que esperem que es convoqui al mes de novembre, només ens examinaríem dels temes 5, 7, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 21, 22, 23, 24 i 25. Pel que fa al cos d'auxiliars de la Generalitat, actualment està format per 15 temes des del juliol del 2022 i en el procés d'estabilització només ens hauríem d'examinar dels temes 5, 9, 10, 11, 12, 13 i 14. Finalment, i pel que fa als cossos especials tenen una part comuna que actualment està formada també des del juliol del 2022 per 15 temes i la part específica que cada cos fixarà el temari d'aquesta part específica. En els cossos especials, també, en el procés d'estabilització, només ens examinarem de la part específica. Bé, esperem haver aclarit els dubtes que us podia haver plantejat arran d'aquest nou temari, de la seva publicació, barrejat amb el procés d'estabilització. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem a la propera. Gràcies.